Penses en l'arbre que s'omple de cedres. Tu hi empeltes la poma. Penses en els fruits escrits que davallen amb picarols i cossos ondulants. Oferiments linguals, retràctils, ventregen en l'aire. Avancen per aigüereres i fangars. Ha nevat ja vora mar. Les vinyes s'emblanquinen i les branques de pins i alzines s'arquegen sota el blanc. Volves fredes des del cel, imatge gèlida, és hivern. El seu nom, en grec, antic, Kerakion, prové del mot Kirak, mesura encara avui vigent en joieria. Es diu que la garrofa la consumia Sant Joan Baptista, sembla que va ser l'únic aliment durant la vida al desert, i d'aquí, en alguns llocs, se la conegui com a pa de Sant Joan. Les muntanyes ploren perquè ve l'estiu. Mira bé aquests ametlers, floreixen per darrera vegada. Prest, la ciutat arribarà a les muntanyes. L'aire de salut que et besa, tendres fulles t'ha donat, abrivada jovenesa, punzellada a vell esclat, i supera la dolcesa, la fresquíssima acidesa que ofereix ton fruit daurat. Intenta cridar, però només aconsegueix que de sa boca brolli un murmuri. Hi ha un tauró sota el llit. La seva veu sona estranya, com el fil fullisser d'una ràdio mal sintonitzada. Per què no ens escolta? Diu que si es mou, el tauró li anirà mossegant els dits dels peus, després el de les mans i finalment les orelles. Perquè dalt del taronger hi ha verdors de fulla tendra. Perquè l'aire del matí té cançons de pluges fresques, perquè riu el rierol, perquè les planes són verdes, perquè el mar trena garlandes entorn de les blanques veles i el sol munta bru de mel enmig d'un brunci d'abelles. Te'n recordes quan el jardí era un bosc? Entre les canyes ens vestíem una llar. La morera era la nostra talaia. L'aire encara era transparent i hi havia tamarells vora la mar. Saltant en immensos coixins d'algues, vèiem encendre's les estrelles. Ara que diuen que no tornaràs, pens que t'he de trobar qualsevol dia asseguda a les roques. Té una capçada l'alzina surera que és punta fina de coixinera i garanteix ombra fresca i constant per a l'estiu de calor més angoixant. Sembla un element de la fantasia tret d'un bosc literari o de l'imaginari, monstre afable de brancam solidari amb els raigs de llum i el glob celestial. I quan la nit s'apodera del firmament, impel·leix a jugar les fulles amb els estels.